Ernest Maragall ha explicat les propostes europees d'Esquerra Republicana, Nova Esquerra Catalana i Catalunya Sí aquest cap de setmana a Viladecans. La coalició vol atorgar poder legislatiu real al Parlament Europeu i crear un registre dels lobbies i de l'actuació dels eurodiputats. Maragall també ha detallat les seves propostes econòmiques i ha defensat la consulta sobiranista. Compromís de capgirament de les polítiques conservadores, final de l'etapa de l'austeritat i inici de l'etapa del creixement, alliberament de l'endeutament, nou pla d'inversions, i tot uns continguts fonamentals en aquest sentit. I a més, naturalment d'això, doncs, hem de defensar i hem de proposar que si algú vol ser president de la Comissió Europea, per tenir el nostre vot, haurà d'expressar el respecte per la nostra aspiració i, si pot ser, el compromís amb la seva defensa. En aquest sentit, la representant local d'Esquerra Republicana ha defensat la independència com a eina per sortir de la crisi. El Baix Llobregat és una comarca obrera que ha patit moltíssim, que està patint moltíssim, és una de les comarques i dels espais del país on està patint més la crisi i, per tant nosaltres creiem que l'única manera de sortir d'això és gaudir dels nostres recursos, tenir allò que es mereix a la nostra ciutadania. I la manera que nosaltres creiem que és això és construir un nou país. Segurament la nostra comarca encara no és prou independentista, però el que està clar és que quan siguem independents, el Baix Llobregat també serà independent. El fundador de Nova Esquerra Catalana ha insistit que hi ha un fil directe entre les decisions que es prenen a Brussel·les i els serveis públics cobren o tanquen i la reindustrialització de comarques com el Baix Llobregat.